Molt bones i benvinguts a aquest canal de merda. Avui anem cap a Lleida, som divendres i ara a les 8 inaugurarem un mercat d'art a la botiga May Interiors, on he portat 13 petites obres, així diguéssim, de petit format, de temàtica de bruixeria com l'anterior exposició. Després us ensenyo una mica, va. Unas declaraciones, por favor. Hola. Bon dia, Maria. Molt bones, som dissabte i estem al mercat de Fleming, on aquí al fons de l'Ajuntament ens deixa una paradeta on vendre els nostres quadres. Que és un lloc per fer una instal·lació, una performance, no? Això és que hauríem de portar, hauríem d'embolicar fang amb un llençol, ficar-hi bosses de pintura vermella segellades a dins, llavors lligar el llençol com si fos un cos humà i llavors vindre amb uns matxetes gegants i començar carne fresca, i tallar un tros del sac de persona, una cosa així, no?